Fa uns mesos naixia a Granollers una branca del MUCE, el marc unitari de la comunitat educativa. Una iniciativa que integra AMPAs i sindicats per alertar dels perills de la nova llei d'educació. Aquest dijous han fet una nova activitat, una xerrada sobre aquesta polèmica llei i les seves conseqüències. Home, potser el que sí que volem és tenir alumnes que no tinguin capacitat crítica i volem tenir solament alumnes que siguin capaços de cargolar i no de pensar, potser això sí que volem, anul·lar, anul·lar la capacitat de pensar als ciutadans. Fer sentir la sensació no d'aquesta i d'anar mobilitzant el que són mestres i pares de, en, en tot el tema de retallades. La xerrada ha servit per destacar que l'educació pública és un pilar fonamental que l'anomenada llei verd vol desmantellar. S'ha qualificat la LOMCE de llei ideològica que provocarà una segregació entre l'escola pública i la privada també s'ha alertat però de la LEC, la nova Llei d'Educació de Catalunya i de les seves conseqüències.